El projecte que Mans Unides del Vallès Oriental va començar l'any passat per promoure la sobirania alimentària al municipi bolivià de Pocoata tindrà continuïtat aquest 2021. La pandèmia de la Covid-19 ha obligat a alentir la iniciativa. El projecte té un cost total de 66.050 euros, dels quals aquest 2020 se n'han destinat la meitat. La resta s'enviaran aquest any. Primer, sobretot, buscar-los que tinguin accés a l'aigua, i llavors, a la vegada, també miren el tema de la rotació d'aliments. Aquesta rotació d'aliments, diversificar sobretot el tipus de productes que fan, perquè clar, si tothom fa el mateix, evidentment el preu baixa. Llavors, i a la vegada també els formen. La pandèmia ha provocat que aquest 2020 hagi estat un any més complicat del que és habitual per l'entitat. Tot i això, ha aconseguit recaptar 61.606 euros, una part dels quals s'han destinat al projecte de Bolívia i la resta a altres projectes d'emergència relacionats amb la Covid-19 a països en vies de desenvolupament. Tot i les dificultats, l'entitat ha notat també un augment del nombre de socis, que actualment és de 225. He tingut un repunt de socis, bueno, vull dir, han augmentat, vull dir, no sé si han augmentat 10 socis, 10 sobre 10, la xifra no recordo exacta, però sí, sí, han tingut un repunt i bueno, doncs això sempre és positiu. Vull dir. Paral·lelament, Mans Unides al Vallès Oriental seguirà tirant endavant activitats a la comarca, la majoria en format virtual, com les col·laboracions que ja fan habitualment fent xerrades a centres educatius.